Visibilitzar el col·lectiu i fomentar la plena inclusió és un dels objectius de les diferents entitats que treballen amb persones amb discapacitat. El 3 de desembre tenen el seu Dia Internacional i reivindiquen més que mai els seus drets, moltes vegades vulnerats en la societat actual. Avui més que mai crec que és un dia per reivindicar que tots tenim capacitats, que la societat és diversa, que la diversitat enriqueix i la nostra lluita és donar veu a totes aquelles persones amb trastorn de l'espectre autista i altres trastorns del neurodesenvolupament per poder formar part realment amb una plena inclusió a la societat. Dir que som, que formem part realment i que tots tenim capacitats per demostrar-ho. Reus compta amb diverses associacions que donen suport al col·lectiu. De fet, una d'elles és l'associació Supera't, que treballa amb persones amb trastorn de l'espectre autista. Després d'un any en marxa, el nombre de famílies adherides a l'associació ha crescut exponencialment, sobretot ara en un moment força complicat per a aquestes persones. Va passar que durant un temps, durant la pandèmia, moltes persones amb autisme es van sentir còmodes a casa, al seu refugi, no van haver de sociabilitzar, per tant van estar relaxades, però ara, el fet de tornar a la rutina, a una rutina que no és clara, a una rutina amb tantes prohibicions, una rutina de canvi constant diari, això els perjudica encara molt més. En aquest sentit, l'associació Supera't és només una de les moltes entitats d'arreu del territori que busquen la inclusió de totes les persones amb discapacitat.